Vamos, loco. Vigileu que hi ha forats, No... Joan, estàs liant el cigarret? Pregunto, Sí, no? Vale. M'han posat aquí contra la meva voluntat. Ja em sembla bé. Ara segur tinc molta fe de que quan m'estigui liant el cigarret apareixerà un monstre i no em podré moure. Home, si estàs quiet no et farà res. Tengo miedo. Espera. Aquí, ahí. Però no... Hasta l'invisible, da igual. A Hijo de ver. puta, hijo de puta. Me voy a esconder aquí. Passes, pel mobiliari. Des de luego jo no m'hagués donat compte. Aviam. Tinc unes ganes, Joan, d'arribar a Sabadell i fumar-me un canelo entre pecho i espalda. Ajuda el Joan! Queda aquí. Gràcies. ¿Qué vas a hacer con esa mano, Juan? Pues sí, voleu ficar-ho ja. Vale, pues anem tirant. Si veieu el Truts, no li foteu d'espadazos, vale? Perquè no el matarà ella mateix. No he entès. Què és l'últim que has dit? Que li fotem espadazos perquè... Joder, tio. No! Cristian, l'han segrestat, tio. No! Pots? Sí. Sabía que os meteríais de hostias con adeu, él. Cristian. L'agafo. No! No! Mira! Pobre Cristian, sempre el pilla l'home visible, tio. Se lo está cargando. Me he metido un palazo. Ja m'he cansat de les seves merdes, tio. Teniu hueco, per chico. favor? No, cuidado. No tenim hueco per res. No l'agafo. Deixa. Vale. Pues posem això, ja Ya està. está. He fet un disparito perquè ha sortit el bitxo aquell que el xupavides, tio. Bueno, què és un paràsit? Què representa què és? Una puça o alguna cosa? És que no sé. Una garrapata. Com és garrapata en català, tio? Això ho hauríem de saber. Garraputa. Oh, un ull, cuidado, nois. Vale, ulls, el paràsit, el cavaller, l'home invisible... L'armadura, la cara... Es diu Butcher, no? És el Butcher. No, es diu Truts. Trunch. Trutge. Trudge. Pues Trudge no sé què vol dir, però Butcher vol dir carnisser. Hey champ, that's really interesting. Next time, keep it to yourself. El hijo de puta t'ha tornat a agafar? Sí, se l'han portat. Sí. Quina fixació té amb el Christian, tio. Li deu agradar el seu culo moreno. I'm in danger! Ai, me'l moro! No, Cristian. Pau, vine. No, cabrón, tira't a mi. Vale, Joan, una cosa. Em pots ajudar... Un moment, així, espera. Vale. Agafa. Vale. Nice. Buah, estan tots aquí. Estàs mal jugant o què? Vale. Ai. Me voy a caer, pásalo tú. Confia, És que està Joan. mal jutjar, Si vols... És que tu això no pots Recte, ficar. Jo vull ficar això Joan, allà. recte. Recte, Joan. És recte. Tens que seguir recte. Dale. Vale, baixo jo per allà, vale? Espera, sí, tranqui. Tio, m'ha perseguit la puta cara, tio. M'ha parat aquí al costat, tio. Quan anava a agafar el carro, saps, per pujar-lo, dic, hija de puta, m'ha fotut una multa del culet. Falta la caca, no? La voleu agafar al final o què? És que la caca no, tio. És jugar-nos molt, tio, per dormir. No ens podem deixar caure? Des d'aquí sí, mira. Jo ho intento, vale? Ja està. Us la passo si voleu. I aquí hi ha un altre ítem, mira. Sí que hi ha un altre, espera un moment. Vale. Un primito chico. Pilla. Miau. No, intenta no parlar molt amb això, que també els atreveix com la ràdio.
Que cabron. Vale, i què fem amb la caca? La portem a mà? Crec que la tindries que agafar tu, Cristian. La pots aixecar? O per... No, com a molt això és el que puc fer. Aviam, arriba, intentes ara? Vale. M'he caigut. Vale, treu el dron, ja està. S'ha mort el Pau. No jodas. Joan, treu-te al mig, vale, perfecte. Si em moro, me moro, vale? Cuidado, Cristian, està l'invisible. No, un altre cop no, tio. Oh, s'ha caigut. El invisible. Vigila. Bueno, ve a mi, ok. Vale. Vente pa acá. Esperem al Pau o entrarem corrent? I don't need friends. They disappoint me. A l'Alien, a l'Alien. L'Ale. L'hem de fer el lío aquí, M'ha agafat el puto invisible. Bueno, així et porta cap allà. O no? Crec que el Joan està mort, Ha arribat. No, ha arribat, Recte. El xungo serà la cara. Oh, no. Tira, Cristian, ahí está. Me muero yo, chavales. Oh, scary! Va. Oh, shiver my timbers! Joder. Què te passó, Pau? Pues que se m'han portat a l'home invisible i tenia la cara i tenia el truig pues, davant. No, és una putada. Encara, si el porta lluny encara, però se't deixa just davant. M'ha deixat davant, davant. A mi quasi em deixa el davant, saps? Dic, hijo de puta. Vida. Oh, vols l'escopeta, Pau? Sí! Bé, encara ens haurà pasta per uns porrets. Estic de vida, que jo m'entrebanco i em moro, o sigui... Què passa si em fico aquí? Pues això passa. Què passa? Nivell 8 ja, nois. Ho porto jo, Shit. Buah. Nice. M'ha pillat la guarra. La que no t'agrada, Pau. T'ha fet target a tu? Sí. Vale, pues... És que no vull pillar el carro per si em fa el target a mi, que no se'm vagi la merda. Et fiques a prop quan vingui i de 2 tiros te la carregues. Joan, passa'm el dron si pots. Mira-la. Pau, vine més darrere, que si no has caure la... Cristian, el dron. No em mola, tio, això. Li dispares, tindràs retroceso, t'esperes acá. Dóna-li. I ara li dones un altre cop. No sé, es mou molt. Això espera, vale, ja està. Estaba amb las bases aquí fuera, de como se acerque. Pots, tu sol, o t'ajudo? No, ajuda. ¿Me pots empujar? Vale, listo. Pues haurem d'agafar aquest, però no sé com ho farem. Pesa una barbaritat, això. El tirem per aquí, el posem per les escales o què? Sí, el tenim que fer. Que no caigui. Joan, necessitem que estiguis tu a dalt, vigilant si hi ha enemic o... Gira'l, o sigui, poseu-lo cap amunt. Així. Ara, així. Ui, la bateria. Hòstia, però s'ha tancat que flipes. Pau, deixa'l i ves-lo a recarregar. Vale. Què vols tornar a provar-lo de fer la... Ai. Vamos Argentina, vamos papá. No, s'ha mort! No! Però tu saps que sense el Cristian això no ho pugem, no? Sí, bueno, entre tu i jo podem intentar-ho. No, Cristian. Joder, Cristian. Estigue't quiet, hòsties. Vale. Vale, la tinc. No, vale, sí, ja està. No, m'he caigut jo ara. Oh my god! No joda. Ben fet, Pau. Me cago en tot. Nah, està tot calculat. Bueno, da igual, que deixi això aquí i que ens revisqui i ho podem intentar. Ja, però sí. Fort!
Ara ens veiem. Sí, sí. Vamos! Algun pot pillar aquesta guitarreta? Vols que et toqui la guitarra? Vale, m'està fent target ja l'alumne. No, m'està fent target a mi. Ah, vale. Ah, està aquí. Ah, no. Grande, l'estava portant fins aquí perquè vingués. Hòstia, la puta... el caraconyo aquest. Mira-lo. El caraconyo. Me cago en la puta. Matem a posar. Per què em fa target a mi? Ai, ai. Au. Venim d'esquim. Dale, dale. Aquests ítems són molt grans o què? Buah, aquí un cubo. No, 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 no. Que no es caigui. Vale. Però bueno. Dale, dale, dale. Joan. Mi héroe. Ves, que ja s'ho peta. Ja està, s'ha caigut. Ah, no. Hòstia, que asco. Hijo de p***. Com fiquem això? Espera. S'ha d'aixecar. M'ha fet target la senyora. Cuidado, escolto algú. Ah, no! Ah! Cristian, ajuda'm. Treu-la, escopeta. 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 No tinc escopeta, que Ahí, paso ràpid. L'he metido, Dale, Joan, dale. Dale, Juan. Que va pel Joan. Ahí. No, Joan, no. Vale, ve per mi. No va per tu. Sí? Ve per mi. No, ve per mi, Pilla la seva espasa. Ve per mi. No sé per qui ve. Pilla-la. S'ha quedat buguejada aquí o què? Vale, ara sí. Vine aquí. Buah, m'ha enxufat, estic mort. Puta vida. És meravellós. Ai, carrega la pipa. Com ens passem a aquest nivell, Joan, jo no sé ja, Me duele el culo. Em mor molt en aquest puto Si no, nivell, els monstres estan sent xungos, tio, en aquests nivells. I les estructures, també. Ah, me caí. Te caíste. Buah, Sí, jo no per aquí amb el carbó més. no sobreviurem, És que aquí, No sobreviurem, Joan. Jo crec que l'enganxa. No sé, Però però que Cristian està confio. fent la firola tot el rato amb No et l'escala. canses, senyor. De fer sempre el mateix. No! Ho sabia. Jo ho he dit, dic que ens caurem aquí. Toma! Hòstia, t'he explotat. Què vas a pagar-me amb l'arpa? Vine aquí, puta. I'm the king of the fucking losers, baby! Let's fucking go! Anem a celebrar-ho.